l'Iluro Hockey Club vol que el descens de categoria sigui tan sols un any en l'infern. Semblava impossible a principis de temporada després d'un inici de campionat molt irregular, però les il·lusions mai s'han perdut i amb el recolzament del seu públic han pogut aconseguir el seu primer objectiu, estar presents a la fase d'ascens. Sí, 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 i tant, no? Vam començar molt malament, però l'equip s'ha sabut activar, reviure i un final de temporada esplèndid, no? I ho mostren els números. L'última jornada ens classifiquem matemàticament com a quarts i a tota la, per totes ara a la fase d'ascens. Un ha sigut doncs, el sacrifici i el creure-s'ho, no? Tot lligat, junt amb l'afició. Hem tingut una afició increïble que porta 8 o 9 o 10 jornades seguint-nos tots els partits, cantant, animant i... El punt de motivació de tots els jugadors ha sigut molt més elevat, no? I això ha fet que rendíssim el doble. L'entitat mitjançant aquest vídeo vol començar a preparar aquesta fase d'ascens, una fase que encara cal esperar saber on s'ha de disputar. Tot i que amb les obres del nou estadi per l'Iluro tan sols iniciades, només hi ha dues possibilitats. Sant Cugat, a l'estadi del Júnior, o a Barcelona, a les instal·lacions del Reial Club de Polo. Els altres dos equips catalans que disputaran aquesta final.